Demà presentem al plenari un prec en relació a l'anunci que va efectuar en el seu moment el ministre de Treball, el senyor Celestino Corbacho, que a més té la coincidència que és company d'executiva de l'alcalde de Barcelona, i nosaltres els reclamem, en aquest cas el govern municipal, que reclami el ministre Corbacho i per tant el govern de l'estat espanyol que es mantinguin els fons estatals d'acollida. Aquests fons estatals van destinats a polítiques de cohesió i a polítiques socials i tenen relació amb el que és l'arribada de persones d'altres països. Això què vol dir? Això vol dir que s'han de mantenir tots aquells ingressos provinents d'aquests fons per tal de poder continuar mantenint les polítiques socials i d'acollida que fins ara hem estat realitzant. Nosaltres, Barcelona en aquests moments té un percentatge de gent immigrada que arriba al 17,3%. I això vol dir, en números reals, que són 280.000 persones respecte a 1.600.000 de població resident a Barcelona. I què vol dir això? Vol dir que necessàriament han de mantenir-se els ingressos necessaris per poder dotar a les nostres escoles, als nostres hospitals, als CAPs, en els serveis socials, les dotacions econòmiques que permetin continuar nodrint a tota la població o abastint a tota la població d'aquelles necessitats que venen a reclamar cada dia, tant en els serveis socials, en l'ensenyament, en la salut i medicina, i per tant continuar mantenint els ingressos necessaris per donar resposta a tota la ciutadania. Nosaltres pensem que només es pot parlar dels ciutadans i ciutadanes de Barcelona, una única Barcelona i per tant un únic país que és Catalunya.